Bona tarda en directe des de la seu del Parlament Europeu, on d'aquí una estona es celebrarà una sessió plenària on hi haurà com a centre el debat sobre les polítiques lingüístiques en els diferents estats que conformen la Unió Europea. Com poden veure a les imatges, els diputats van ocupant els seus escons i d'aquí una estona, com ja us ho deia, començarà la sessió plenària tenint com a centre el debat sobre les polítiques lingüístiques en els diferents estats europeus. Tenint en compte l'excepcionalitat d'aquesta sessió plenària, hem passat primer pel pati de la cantonada, al costat del Parlament, on es troba el nostre amic Nusrat Bapayà, eminent informàtic. Aquí hem posat unes quantes preguntes. Primer de tot li hem demanat si tenia algun Pegasus de sobres, la qual cosa ell ens ha respost que no, que el Pegasus, com vostès saben, és un animaló de l'antiga mitologia grega i que té forma de cavall alat. Alguns el confonen amb un cotxe o amb un colom, però no, es tracta d'un cavall alat. Doncs el nostre amic ens ha dit que, tenint en compte el temps que fa de l'existència d'aquest animaló, no és possible trobar-ne. Ja no se'n troben, o més ben dit, ja no se'n veuen. Però aquest senyor ens ha trobat una solució, ha inventat un aplicatiu molt més potent, molt més actual i d'una repercussió molt més gran i global, com es tracta de poder transformar tota la classe política en vaques. Com vostès saben, la vaca és l'animal sagrat de la Índia i el Pakistan, d'on prové el nostre eminent doctor. Tenint en compte, a més, que la vaca és un animal que tothom coneix, que se'l pot reconèixer arreu del món, diferentment del Pegasus, que a més de no veure's més, només tenia un ràdio d'acció de l'antiga Grècia, que és molt més petita de la Grècia actual. Gràcies. Xavier Montserrat, TV Mahomeno, seu del Parlament Europeu, Estrasburg, Alsàcia.